Bé, doncs una mica per començar, i sempre va bé explicar concretament la intenció una mica també des d'endavant, quan fem xerrades sobre el TTIP, no és tant aprofundir sobre quins acords conté el TTIP, ja que sí que n'hi han de coneguts, però són coneguts a través de filtracions i tampoc s'han acabat d'acordar, i també es poden trobar a molts mitjans comunicatius, ara que a través d'internet tenim accés a moltes informacions, i el que sí que ens interessa és situar-lo en el seu context. Per què? Per què aquest tractat ara, aquest gran tractat? Per què s'ha tingut ocult fins que s'ha començat a denunciar, i quan s'ha començat a denunciar els grups polítics han començat a una defensa a ultrança d'aquest tractat, quan encara no se sap ben bé què s'ha firmat ni els mateixos europarlamentaris tenen accés als documents de les negociacions? Una mica per entendre això intentem, a través del que sabem del TTIP, situar-lo en el seu context. Hem d'entendre que el TTIP, pel que hem anat sabent, respon a tres elements bàsics. El primer és eliminar les anomenades barreres no aranzelàries, és a dir, amb l'excusa que s'ha d'homogeneïtzar les normes de comerç entre els Estats Units i la Unió Europea, el que es pretén és eliminar un seguit de barreres no aranzelàries per facilitar l'activitat empresarial. Coneixem les barreres aranzelàries, no? Els aranzels són els impostos que els diferents estats es posen perquè productes que provenguin de l'exterior no li impedeixin el mercat nacional i protegir la seva pròpia producció. Actualment les barreres aranzelàries s'han anat destruint al llarg sobretot de les últimes dècades de capitalisme. Per tant, barreres aranzelàries poques en queden, i de les poques que queden potser són de les que fan d'escull a l'aprovació del TTIP, perquè és on es barallen sobretot amb el tema de l'agricultura, que tant a la Unió Europea com als Estats Units està sobreprotegida, és un dels pocs àmbits on potser aquest element encara és de discordança. Però un cop eliminats els aranzels, les empreses, ja sabem que l'objectiu d'una empresa capitalista és fer diners, amb el tema és el creixement econòmic, i això no només amb les grans multinacionals. La gran multinacional és el final precisament d'aquest procés, i ara el podem entendre, aquest procés, ara que ens estan matxacant amb l'emprenedoria, ara que ens estan matxacant amb que com que no ens ofereixen llocs de treball ens hem d'espavilar per buscar-nos la vida i ser empresaris, i ens mirem la pel·lícula del creador de Facebook i veiem com amb una idea brillant podem triomfar a la vida, una mica aquest és el camí. L'emprenedor té l'objectiu de crear una petita empresa. El primer objectiu és que sigui rendible. Un cop és rendible, l'objectiu és generar benefici, perquè si no l'empresa malament, i a la que la petita empresa va generant benefici, el seu objectiu és convertir-se en una mitjana empresa. La mitjana empresa vol ser rendible, la mitjana empresa vol créixer més i vol convertir-se en gran empresa. I la gran empresa aspira a ser una bona multinacional per anar-se expandint a través del món. Per tant, una mica a l'hora de confrontar, que moltes vegades passa el TTIP de si afavorirà les multinacionals i no la petita i la mitjana empresa, que és aquesta, que és la més nostrada, hem d'anar en compte perquè seguint les regles del capitalisme la lògica és la mateixa. I què passa amb aquesta lògica? Doncs que són les grans multinacionals al final d'aquesta carrera, els grans holdings que van creixent i que arriben a acumular tant poder econòmic que són les que després veurem que són les que ens volen fer aprovar aquests tractats pels seus propis beneficis. Quan parlava de barreres no aranzelàries, i per això una mica he fet la breu explicació de les necessitats empresarials, és que en aquesta lògica d'anar generant beneficis i acumular beneficis, doncs les empreses sempre el que pretenen és reduir costos, que els costos són els que els impedeixen arribar cada cop a més beneficis. I aquests costos n'hi han de diverses vessants. Una pot ser el salari de les persones treballadores, però d'altres també poden ser regulacions
regulacions mediambientals, per exemple, regulacions fitosanitàries, que depèn de quins productes els obliguen a no comercialitzar-los directament i fer tot un procés per comprovar que no seran malèvols per la població, etc. Aleshores, les multinacionals, a l'hora de reduir costos, han anat a carregar-se aquestes anomenades barreres no aranzelàries, i per això després, quan ens expliquin més concretament el contingut del TTIP, veurem en què consisteix això de reduir aquestes barreres no aranzelàries, que d'altra banda són barreres positives per la defensa de la nostra societat, és a dir, aquelles normatives que defensen el medi ambient, aquelles normatives laborals que defensen els convenis col·lectius, per exemple, són mesures que a través de la lluita de la societat hem anat més o menys aconseguint perquè aquesta lògica empresarial que només pensa en el benefici no ens acabi destruint ni com a classe, ni com a poble, ni com a territori. Aquest seria un dels primers punts del TTIP. El segon afectaria el tema d'acabar d'obrir els serveis públics i posar-los en mans d'empreses privades. Aquest punt és curiós perquè també ha generat bastanta polèmica i fa un temps vaig trobar a la pàgina del Ministeri de Comerç de l'Estat espanyol que penjava un article dient que el TTIP no suposava la privatització dels serveis. Que un partit que es declari liberal i que defensi l'economia privada i que per tant defensi que la privatització és bo per l'economia hagi de fer un escrit dient que no, tranquils, que el TTIP no suposarà més privatitzacions, una mica ja també ens denota cap a on ens porten aquestes privatitzacions i com la societat està entenent que el camí de la privatització no és el millor per anar evolucionant, però després us acabaran d'explicar. I el tercer punt és el tema de l'estructura judicial per protegir aquestes grans empreses. El fet de que quan una empresa multinacional entra en litigi amb l'Estat on hi està operant, en lloc de resoldre'ls en els tribunals de l'Estat, tribunals on els jutges han seguit el protocol que se segueix per poder exercir, es traspassen a un ens privat. En tot cas, després es explicarà més concretament. Plantejava aquests temes, aquests 3 punts així per sobre, una mica per veure que els 3 punts són beneficiaris per les grans empreses multinacionals per entendre que el TTIP l'objectiu que té és facilitar la tasca de les grans multinacionals de seguir acumulant cada cop més benefici. I això no és un bolet o no és una cosa nova que s'hagin inventat ara, sinó que prové precisament del que coneixem com els tractats de lliure comerç. És un més dels múltiples i diferents tractats de lliure comerç que avui en dia ja hi han aplicats o que avui en dia se n'estan negociant. A part del TTIP, tenim d'altres tractats com el CETA, com el TISA, que estan alguns aprovats, alguns sobre la taula. La Unió Europea té tractats de lliure comerç bilaterals, és a dir, amb estats concrets, té tractats de lliure comerç a nivell regional, amb d'altres grups d'estats, com és el cas d'Àfrica, etc. I una mica la lògica dels tractats de lliure comerç és amb la lògica que acaba venint al TTIP. Per fer una mica de memòria en aquest cas, està bé si recordem, si jo us dic Seattle 1999, segurament moltes de vosaltres us vindrà al cap aquell inici del moviment antiglobalització, aquelles manifestacions que paralitzaven cimeres, aquelles denúncies d'aquests organismes internacionals com el Banc Mundial, Fons Monetari Internacional o Organització Mundial del Comerç, que tot i que estaven vivint en uns moments de benestar i semblava que a través de l'endeutament que ningú s'hi fixava vivíem molt bé, però sí que hi havia un conjunt de gent que plantejàvem que el món no anava pas tan bé com anava el consum a les nostres societats i començàvem a veure que aquí hi havia unes lleis tramposes que obligaven sobretot els països sobreexplotats, anomenats desenvolupats, a accedir a l'avenç i a la voracitat
de les empreses multinacionals. Doncs és una mica a partir de que es frustra precisament la cimera de Seattle, que el que pretenia és, a través de l'Organització Mundial del Comerç, homogeneïtzar directament a tot el món, o gairebé a tot el món, unes normatives comercials per facilitar a les multinacionals tots aquests punts que podeu veure més o menys a la pantalla, són els punts que solen sortir en els tractats de lliure comerç, és a dir, carregar-se les barreres aranzelàries, que les multinacionals tinguin accés a les matèries primes dels diferents estats sense haver de pagar gaires impostos ni regalies, garantir l'abastiment d'energia en els països consumistes, enfortir la presència d'empreses en mercats emergents, aquests nous mercats de països llunyans que una certa capa de la població comença a ser solvent, doncs les empreses d'aquí poden anar allà a oferir o a vendre els seus productes, l'obertura de mercats de compres públiques, és a dir, tot el tema dels plans d'ajust estructural, tot el tema de les privatitzacions de tots els àmbits, tant de la producció econòmica com dels serveis públics als diferents estats. Hem vist com cada cop les multinacionals catalanes, espanyoles, europees o dels Estats Units estan tenint presència als diferents països del planeta. Establir mecanismes de defensa comercial evidentment per les empreses, i aplicació de drets de propietat intel·lectual, és a dir, tot el tema de que aquests grans invents que les empreses tenen gràcies a les universitats o als seus propis grups d'estudi, que el resultat el puguin patentar i ja es tracti. El cas segurament farmacèutic és un dels més alarmants i que provoca que els beneficis tecnològics, biològics, mèdics de les nostres societats només se'n poden beneficiar qui pot tenir accés al consum solvent. Tots aquests elements es van intentar homogeneïtzar a nivell del món, però va fracassar. La cimera de Seattle va fracassar per 3 motius diferents. Un, les grans manifestacions, que potser són les que van sortir més pels mitjans de comunicació, que van paralitzar diverses trobades, però que potser no és el més important. El segon és que un gran nombre de països que hi sortien perdent amb aquestes negociacions es van negar a firmar aquest tipus d'acords, i el tercer és que inclús els Estats Units i la Unió Europea es van esbarallar precisament perquè no es van posar d'acord, sobretot en el tema agrícola. La Unió Europea no estava disposada a desestructurar els seus plans d'ajut a l'agricultura, la seva política agrària, la famosa PAC, i als Estats Units el que li interessava és desestructurar això per inundar el mercat europeu dels seus productes agrícoles transgènics i sobresubvencionats. Aleshores, aquest fracàs el que va provocar és que cada bloc regional, tant Estats Units com la Unió Europea, comencés pel seu cantó a establir tractats de lliure comerç amb els diferents estats. Estats Units en el seu moment també en va intentar un de regional que ocupés tot el continent americà. Primer en va firmar un només amb Canadà i Mèxic i després el volia fer arribar fins al sud d'Argentina, cosa que va fracassar en el moment en què governs van començar a canviar de color polític, com els de Bolívia o els de Venezuela, i després, com la Unió Europea, s'han anat firmant tractats de lliure comerç comptats. Què passa? Això succeïa a finals dels anys 90, després de que s'hagués esfondrat la Unió Soviètica i de que semblava ja que només quedava el capitalisme era l'únic sistema viable en el planeta i que Estats Units era la gran potència hegemònica que ningú li podia contestar, i per tant s'anava a menjar el món. Què ha passat en aquest últim temps? Doncs que han aparegut les anomenades potències emergents. Hi ha hagut estats que, tot i mantenir-se en un model capitalista o en unes normes capitalistes, doncs han volgut ells també ser protagonistes de la seva expansió, posa-li l'etiqueta d'imperial o no. I això ha obligat a una reestructuració i a una recuperació de la vella aliança atlantista entre els Estats Units i la Unió Europea per fer front a aquesta nova amenaça que ara ens diuen que són
les potències emergents. D'aquí ve a que s'accelerin els tràmits d'arribar a un acord per homogeneïtzar els plans comercials entre els Estats Units i la Unió Europea per enfortir aquest bloc regional. El plantejament de que el TTIP és el marc legal de la dictadura de les multinacionals que segella la tomba de la socialdemocràcia una mica és per plantejar que el TTIP és això, no deixa de ser un marc legal. O sigui, el fet de que el TTIP no s'acabi aprovant no vol dir que aquesta tendència del capitalisme no segueixi en curs o que moltes coses que el TTIP pretén establir com a norma no s'estiguin duent a terme ja. És a dir, de totes nosaltres són conegudes molts actes que provoquen les multinacionals, per exemple a casa nostra, per exemple en l'àmbit mediambiental, en el qual els governs són totalment permissius amb els desastres. Tenim el cas, jo que vinc del Bages, allà tenim la minera Iberpotash que està salinitzant el riu Llobregat i que el govern autonòmic no ha fet res més que donar suport a aquesta empresa, inclús contra litigis dels propis tribunals. Però què passa? Que hi ha governs que estan canviant una mica de color. Aleshores, el TTIP el que farà serà blindar aquests suposats drets de les grans multinacionals que avui ja els apliquen de facto perquè a través de diferents mecanismes, a través de les anomenades portes giratòries, a través de que moltes multinacionals tenen un tracte directe amb els grans partits polítics, doncs ja s'ho apanyen entre ells i no necessiten normalitzar-ho tant, doncs una mica el TTIP el que ve a fer és a posar aquesta normativa perquè en el cas que hi hagués un canvi de govern, ja fos a petita escala o a nivell de tot un estat, doncs aquest govern, per exemple, a través d'aplicar mesures mediambientals no pogués obligar a les empreses a que no facin tot el que estan fent ara. I això plantegem, per tant, que assegura la dictadura de les multinacionals, assegurant que el fet aquest de que les multinacionals facin i desfacin el que vulguin, és que estem en una dictadura, perquè de fet els consells d'administració de les multinacionals no els votem la població, sinó que ho fan els seus accionistes, i una mica plantegem que segella la tomba de la socialdemocràcia perquè aquella utopia de la socialdemocràcia de plantejar que està bé que el poder econòmic estigui en mans privades, però llavors l'Estat és qui garanteix la protecció de la classe treballadora, defensant certs drets davant de les patronals, amb el TTIP això ja no tindrà cap mena de sentit perquè ja no hi haurà marge de defensar els drets de la classe treballadora o els drets, en aquest cas, del poble català a preservar el seu territori davant d'aquestes empreses. O sigui, la lluita de classes fins ara, que es basava en que les patronals cedien drets a través de la lluita de la classe treballadora per por que no hi hagués un canvi revolucionari que els tragués dels seus llocs de poder, amb el TTIP ja marca unes línies vermelles que no es podrà anar avançant. Així com ara ja estem retrocedint, però degut precisament a la nostra feblesa en la lluita de classes, les diferents anàlisis que podem fer de la lluita sindical, de la lluita política, etc., està clar que cada cop hem anat retrocedint, doncs el TTIP una mica el que fa és segellar que aquest retrocés no es pugui tornar a implementar. Qui com està negociant el TTIP? Això és important també per entendre cap a on va el TTIP. Es diu que entre el gener de 2012 i l'abril de 2013, just abans de començar les negociacions oficials, hi van haver 560 trobades a Brussel·les entre la Comissió Europea, que és l'òrgan que es va encarregar de tirar endavant
les negociacions del TTIP i agents del que seria la societat civil. D'aquestes 560 trobades, el 92% van ser amb lobbies privats que representaven a les grans empreses i el 4% amb la resta de representants de la societat civil, digue-n'hi ONGs ambientalistes, etc. Per tant, entenem, i a més, després del que s'ha filtrat, on se'ns diu que els europarlamentaris no tenen accés als documents de negociació del TTIP, però els lobbistes de les multinacionals sí que tenen accés a la documentació del que s'està negociant, entenem que el que sortirà plasmat en els papers de l'acord del TTIP en gran part serà el que aquests lobbistes presentaran en els polítics i funcionaris de torn que estan en les negociacions. I això tampoc és estrany, perquè si analitzem el funcionament de la Unió Europea, el funcionament de la Unió Europea ja és aquest. A la Unió Europea es calcula que hi actuen entre 15.000 i 30.000 lobbistes, que són bàsicament els que es dediquen a redactar els projectes de lleis i normatives que aplica la Unió Europea i que decideixen qüestions com pot ser si cal un corredor mediterrani per transportar les mercaderies barates que arriben de les maquiles que hi ha escampades del món per fer-les arribar cap als centres de consum europeu. Aquest fet no és una proposta de sectors de la societat civil que diguin que això anirà bé per la població, sinó que són els plans de la patronal que i després a través de la Unió Europea ens aplica. Una mica per entendre la lògica d'aquests lobbies, el 1 de juny de 2014, Antonio Brufau, president de Repsol i membre d'un dels lobbies més importants de la Unió Europea, la taula rodona d'industrials, publicava un article titulat Una nova etapa per a Europa, on plantejava els objectius d'aquest lobby de la taula dels industrials europeus. I entre aquests objectius hi havia que la indústria havia d'estar present en la legislació de la Unió Europea, és a dir, aquesta intervenció de la patronal en la legislació de la mateixa Unió Europea. El tema de considerar que l'entorn regulatori que afecta l'activitat de les empreses s'ha d'ajustar en funció del seu nivell de competitivitat. Això va en funció del que comentàvem abans de les barreres no aranzelàries, és a dir, ells plantegen que a la Unió Europea hi ha un seguit de normes que obliguen a les empreses a tenir uns costos que, per exemple, no tenen empreses que actuen en un altre estat com podria ser la Índia. Aleshores, com que tot és pel bé de la competitivitat, en lloc d'obligar la Índia a pujar els estàndards laborals o els estàndards mediambientals, el que hem de fer és abaixar els estàndards laborals i mediambientals de la Unió Europea perquè les nostres empreses estiguin al nivell de competitivitat de les altres empreses. Un altre element que també toca és acabar de consolidar el mercat únic europeu, equiparar els sistemes educatius a la voluntat empresarial, és a dir, hem d'estudiar de cara al que vulguin que les empreses siguem un cop abandonem els nostres estudis. Això ho podem veure, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans no s'ha cansat de denunciar aquests plans europeus, primer amb el Pla Bologna i ara últimament amb el 3+2. I finalment planteja el tema de que s'han d'aprofitar les negociacions multilaterals de lliure comerç, sobretot per protegir la propietat intel·lectual i la protecció d'inversions. És el fet aquest de que quan una multinacional s'estableix en un territori fa una previsió dels guanys que tindrà i en funció d'això inverteix. Perquè aquestes inversions siguin rendibles s'ha d'assegurar que l'estat on va en un moment donat no apujarà, per exemple, el salari mínim interprofessional, no prohibirà, per exemple, pràctiques com les del fracking en un moment donat on consideri que no són bones, etc. Una mica el que intenta és plantejar és aquest blindatge. I això és en l'àmbit comercial, que sembla que seria l'àmbit que tocaria el tractat, com si fos només una cosa
de termes de relacions econòmiques o comercials entre les empreses, però veiem com el TTIP també respon a una altra lògica que va més enllà del simple àmbit comercial o de la simple venda de productes, no? I és l'àmbit geopolític o l'àmbit militar. El propi secretari general de l'OTAN, en un discurs a Brussel·les el juny de 2014, declarava que el TTIP cada cop es veu més com el pilar econòmic d'una relació transatlàntica rejuvenida. I el director associat d'un dels think tanks militars estatunidencs més importants afirmava que el TTIP és un acord geoestratègic, el segon pilar de l'OTAN, que mostra com continuar treballant junts i és l'última oportunitat de prendre un paper de lideratge per part dels Estats Units i la Unió Europea al món. Una mica el que se'ns planteja és que el TTIP és una aliança comercial, però que el que fa és reforçar aquesta aliança històrica que va sorgir sobretot després de la Segona Guerra Mundial entre els Estats Units i la Unió Europea, que entre altres coses va crear l'OTAN per enfrontar el que aleshores era l'amenaça comunista i que des de l'esfondrament del mur de Berlín i del que ens van vendre que era la fi de les ideologies, l'OTAN no s'ha desmuntat tenint en compte que ja no hi ha aquesta amenaça comunista, sinó que ha anat trobant noves amenaces. En el seu moment va ser el narcotràfic, que després s'ha acabat veient com qui més es beneficia del narcotràfic són els propis bancs i els propis estats membres de l'OTAN. Després va passar a ser i ara està sent el terrorisme internacional, i amb aquesta excusa veiem com l'OTAN està intervenint als països que li interessa que canviïn les seves polítiques, ja sigui Afganistan, ja sigui Líbia, ja sigui en el seu moment Ucraïna, Geòrgia, etc. I per anar acabant i acabar de relacionar aquest àmbit geopolític o militar amb l'OTAN i el TTIP, us llegiré un parell de paràgrafs escrits per dos generals de l'exèrcit dels Estats Units, que és curiós i que una mica ens ajuda a reflexionar també entre aquest vincle militar i econòmic. El primer és el general Smedley Butler, que va morir l'any 1940. Fou el general de l'exèrcit dels Estats Units més condecorat de la història fins a la seva mort. Entre altres, va participar en les anomenades guerres bananeres de Cuba, Hondures, Nicaragua, Haití. Va participar en la lluita contra l'aixecament dels bòxers a la Xina a principis de segle XX, a la guerra filipino-estadounidense, també de principis de segle XX, a la Primera Guerra Mundial o també contra els revolucionaris comunistes a la Xina a l'any 1927. Smedley Butler, després d'acabar aquesta gran carrera militar, que va ser condecorat amb totes les medalles hagudes i per haver, quan es va retirar de la carrera militar simplement va viure de la seva jubilació i es va dedicar a repensar tot el que havia estat fent ell durant la seva vida amb la carrera militar. I fou així que l'any 1935 va escriure un article a una revista socialista, a Common Sense, on plantejava: he servit durant 30 anys i 4 mesos a les unitats més combatives de les forces armades estatunidenques, a la infanteria de marina. Tinc la sensació d'haver actuat durant tot aquest temps com un bandit altament qualificat als serveis de les grans empreses de Wall Street i els seus banquers. En una paraula, he sigut un pandiller al servei del capitalisme. De tal forma, el 1914 vaig afermar la seguretat dels interessos petroliers a Mèxic, Tampico en particular. Vaig contribuir a transformar a Cuba en un país on la gent del National City Bank podia pispar tranquil·lament els beneficis. Vaig participar en la neteja entre cometes de Nicaragua de 1902 a 1912 a compte de la firma bancària internacional Brown Brothers Harriman. El 1916, a compte de les grans sucreres estatunidenques, vaig aportar la civilització entre cometes a la República Dominicana.
El 1923 vaig redreçar, entre cometes, els assumptes a Hondures, en interès de les companyies fruiteres estatunidenques. El 1927, a Xina, vaig fiançar els interessos de l'Standard Oil. Vaig ser premiat amb honors, medalles i ascensos, però quan miro cap enrere, considero que podria haver donat alguns suggeriments a Al Capone. Ell, com a gàngster, va operar a 3 districtes d'una ciutat. Jo, com a mariner, he operat a 3 continents. El problema és que quan el dòlar americà amb prou feines guanya el 6%, aquí es posen impacients i van a l'estranger per guanyar el 100%. La bandera segueix el dòlar i els soldats segueixen a la bandera. Això ens ho deia un dels principals generals de l'exèrcit dels Estats Units, on a principis del segle XX vèiem que començava la seva expansió imperial, i 3 anys després de la mort de Smedley Butler naixia James Logan Jones, fill d'un veterà condecorat de la Segona Guerra Mundial, estudiant a la Universitat de Georgetown, aquella on van oferir un seminari a José María Aznar per explicar les bondats de la civilització hispana. Va participar a la Guerra del Vietnam. El 1992 va ascendir a director adjunt del Comandament Europeu dels Estats Units. Del 99 al 2003 va ser comandant del cos de Marines, el cos on Smedley Butler havia participat en totes les batalles. El 2003 George Bush l'anomena comandant del Comandament Europeu dels Estats Units i comandant suprem de l'OTAN, és a dir, el màxim dirigent militar de l'OTAN. I el 2007 es retira de la carrera militar i és enviat com a enviat especial per la seguretat a Orient Mitjà per Condoleezza Rice, i del 2008 al 2010 és nominat per Obama, és a dir, l'adversari polític en teoria de George Bush, com a conseller de Seguretat Nacional. James Logan Jones, la visió que té és bastant diferent de la de Smedley Butler, i ell planteja que la nostra nació, els Estats Units, necessita una capacitat que pugui dissuadir els enemics i respondre a les crisis. Necessitem marines que puguin proporcionar una presència estabilitzadora i construir fortes aliances de seguretat. Necessitem marines que puguin operar amb agilitat com a part d'un nou i complet conjunt d'eines nacional, que estableixi les condicions de forma proactiva amb la finalitat de prevenir futurs conflictes, respondre a les crisis i derrotar els nostres enemics. Durant més de mig segle, la infanteria de marina ha complert amb la càrrega del 82è Congrés de ser el més preparat quan la nació està menys preparada. Realment, no hi ha substitut per les forces preparades que poden respondre amb la rapidesa a la crida de la nació. No hi ha substitut per una força composada per homes i dones que estan fermament dedicats amb valentia a la defensa de la nació. No hi ha substitut pels marines dels Estats Units. Logan Jones, al retirar-se de la seva vida privada, a canvi de Smedley Butler, no es va conformar amb la seva jubilació de militar i veiem com va passar a ser president de diferents lobbies empresarials que a dia d'avui estan negociant el TTIP, membre del Consell d'Administració de Boeing, un dels 3 grans fabricants d'armes dels Estats Units, membre de la Junta Directiva de Chevron, la 4ª petrolera del món, director de General Dynamics, una empresa que entre altres coses es dedica a l'equipament militar, o assessor del Departament de Defensa de la consultora Deloitte. Una mica amb això vull dir que aquella lògica de les portes giratòries que tan acostumats estem a veure amb els polítics i l'empresa privada i que després ens fa entendre per què els interessos de l'empresa privada es traslladen també a les polítiques que es promouen en l'àmbit militar, i als Estats Units això també passa, no? I Logan Jones, i amb això ja acabo una mica aquesta explicació, el novembre del 2012, és a dir, uns mesos abans de que s'iniciïn oficialment les negociacions del TTIP, en una revista econòmica escriu un article juntament amb el president de la Cambra de Comerç dels Estats Units, on altres coses diu: les crisis econòmiques simultànies a Europa i als Estats Units són una amenaça pel futur de la capacitat de l'OTAN per fer front a les amenaces de seguretat urgents, fet que suposa el major desafiament pel futur de la comunitat transatlàntica des de la Guerra Freda. El creixement sostenible només prové d'un lloc, el sector privat.
Els governs tenen la responsabilitat de crear les condicions perquè el sector privat pugui impulsar l'expansió econòmica, la inversió i la creació de llocs de treball. Un ambiciós pacte transatlàntic econòmic i comercial és, sens dubte, la recepta per augmentar el creixement i la competitivitat. És temps d'avançar de forma decisiva cap al següent nivell d'integració econòmica transatlàntica. És a dir, la idea d'aquesta unitat econòmica transatlàntica no neix simplement de l'interès econòmic de les empreses multinacionals, sinó que neix també d'una visió militarista, geopolítica, imperialista d'aquests dos blocs que actualment es complementen, que són els Estats Units i la Unió Europea. I aquest plantejament no només ve dels militars dels Estats Units, que una mica aquí sempre són la imatge que els Estats Units és la gran potència militar que respon sempre amb el tema militar, mentre la Unió Europea és aquest organisme més conciliador que en lloc d'enviar els militars envia les ONGs o que busca més fórmules de pacte, sinó que també ens trobem que un document de la Comissió Europea l'any 2005, quan analitza les relacions entre la Unió Europea i els Estats Units, ja planteja els mateixos plantejaments calcats que els que ens plantejaven els militars estatunidencs. I una mica, ho llegeixo perquè anem bastant justos de temps, però acabar una mica amb el plantejament que ens deixava ben clar Angela Merkel en el congrés del seu partit al desembre del 2012, on plantejava que Alemanya no està sola al món, hi ha més de 1.300 milions de xinesos i 1.200 milions d'indis, tots ells forcegen amb nosaltres 80 milions d'alemanys i amb els 500 milions d'europeus per veure qui es fa amb la influència mundial i qui pot viure en el benestar. És a dir, el plantejament és que en els nivells de vida que volem portar o que volen que portem en aquest món, està clar que no tothom pot viure així, ja sigui pel tema mediambiental, perquè és insostenible el nivell de vida que es porta a la Unió Europea i als Estats Units a nivell mundial, però també a nivell de divisió internacional de treball, a nivell també de les relacions socials que s'estableixen entre les diferents poblacions, on veiem que cada cop més es necessita una classe treballadora mundial cada cop més fragmentada, cada cop més debilitada, on hi ha les bosses d'exclusió social creixen no només als països de l'anomenat tercer món, sinó també a casa nostra. Per tant, aquí hi ha una pugna entre diferents regions per tenir un mínim de població que visqui en el benestar en contraposició, per tant, a la resta de la població que no hi visqui. I una mica el tractat, el TTIP, el que planteja és aquesta unió transatlàntica entre Estats Units i la Unió Europea per mantenir-se com les regions benestants del planeta enfront a la resta del món. I una mica això era per situar el TTIP i totes aquestes mesures que també ens afectarà a la pròpia població de casa nostra, però que també té una clara idea imperialista. I ara sí que us deixo amb en Josep Manel que us acabi d'explicar.